inversió empresarial. Un empresari, quan inverteix en un nou negoci, no espera guanyar diners l'any 1. Accepta un desemborsament monetari quan fa allò, el valor actual, el valor anual dels fluxos futurs previstos, diu, compto amb 1, 2 o 3 anys, 4 de pèrdues per començar a guanyar diners a partir del 5 anys i recuperar. La independència pot tenir costos de curt termini, per tant ens cal explicar molt bé com pot anar aquest procés. Però l'hem de fer quan tinguem una majoria social molt gran. I per acabar, deixa'm explicar una anècdota vostra. I amb això acabo. El meu últim llibre, Catalunya País Emergent, va ser traduït a l'anglès i jo l'he regalat molt a la Unió Europea. I un dia li vaig donar al comissari Barroso i em va dir, dedica-me'l. I li vaig posar una dedicatòria que era The autonomy we need is the Portuguese one. Què vol dir? L'autonomia que ens cal és la de Portugal. No la Patricia abans he fet un llibre així. Llavors em va dir, i com teniu el vostre? I dic, miri, i amb això acabo. Hi ha una frase del Camilo José Cela que diu, en cuestión de separatismos siempre fueron más los separadores que los separatistas. I vaig dir, amb això del nou estatut, que ha sigut un gran fracàs des del punt de vista d'aeroports aconseguits, transferències aconseguides, agències tributàries guanyades, nous impostos gestionats íntegrament des de la Generalitat, que ha sigut un perfecte fracàs, i vaig dir, amb el nou estatut, els alts funcionaris de l'Estat estan començant a separar de manera important. I avui us puc dir que la situació espanyola econòmica és tan negativa que el desprestigi de l'estat espanyol com a tal, Banc d'Espanya, alts funcionaris de l'Estat, ministres que genera el sistema polític de PP i PSOE i que van a Brussel·les, que ningú parla anglès, ningú va estudiar, que estan culturalment fora dels mínims mentals en els quals es mou la política i l'economia a Europa. No, escolteu, la situació de desprestigi de l'estat espanyol com a estat és molt gran. I els espanyols intel·ligents, que n'hi ha molts, més dels que ens pensem, en són conscients. No minusvalorem la intel·ligència espanyola, que n'hi ha molta, però també siguem conscients de que s'obre una gran oportunitat per un país lliure, perquè aquell miracle econòmic espanyol que ells explicaven en els últims anys no era un miracle, era un miratge. Tant de bo ens guanyem la llibertat. Moltes gràcies. Tot el bo s'acaba i arriba el moment de tancar l'acte de presentació de l'Assemblea Local Vic per la Independència, que esperem sigui un pas més en aquest camí cap a la independència, que com ja veieu el tenim molt a prop. No ens volem acomiadar sense agrair la vostra assistència i la col·laboració de tota la gent que ha fet possible l'acte i que hi ha participat de forma desinteressada.
passada. Sobretot la Clarín, en Toni, en Ramon, la Judit i en Joel, moltes gràcies per les vostres suggerents intervencions. També us recordem que podeu formar part del projecte de Vic per la Independència i de l'Assemblea Nacional Catalana, complementant la butlleta d'inscripció que hem deixat a totes les butaques de l'auditori i també posant els vostres suggeriments a la bústia d'idees que trobareu a la sortida. La implicació de tots realment és molt necessària perquè Vic per la Independència pugui posar el seu gra de sorra en aquest full de ruta previst i també per aconseguir que l'acte central de Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana el proper 10 de març sigui multitudinari. Només així l'Assemblea naixerà amb la representativitat suficient que ens avali per poder ser l'eina de la societat civil per aconseguir la independència. I finalment faig servir paraules de la Carme Vilaró, de l'Assemblea de Vic per la Independència, per dir-vos: siguem responsables del temps que ens ha tocat viure. Siguem valents i agosarats. Estirem els que els fa mandra o els fa por. Seduïm els nostres amics i coneguts perquè s'afegeixin a aquesta iniciativa. A les nostres mans hi ha el destí del nostre poble. Visca Catalunya lliure! Visca!